Fly me to the moon, let me play among the stars, and let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. What good is sitting alone in your room? Come hear the music play. Life is a cabaret, old chum. Come to the cabaret. Put down the knitting, the book and the broom. It's time for a holiday. Life is a Si em deixo donar gràcies a algú, que em disculpi, perquè avui és un dia per donar les gràcies. Continuada els protocols d'atenció assistencial, social i sanitària, el treball de psicologia, psicoestimulatiu i fisicofuncional. Defensa per tots nosaltres. Avui és un dia d'alegria i de goig. A la consellera li parlava. Bellpuig, estem molt orgullosos de tota la tasca que està fent la residència i l'Institut Pere Prat. Molt bona tarda. Moltes gràcies per convidar-nos en aquesta celebració. Jo voldria començar, lògicament, saludant a les autoritats, a l'alcalde, els regidors i regidores, al delegat del govern, a la presidenta del Consell Comarcal, la resta d'autoritats, però després m'aniré referint. Voldria començar per reconèixer que aquesta és una residència que té cor i que té ànima. I l'ànima són tots i totes vostès, les persones residents, les seves famílies, però sobretot les persones que estan al capdavant. El Benjamí, tot el seu equip i el conjunt de professionals. Un aplaudiment ben fort per a tots els padrins i padrines i per tots els treballadors que han fet possible aquests 20 anys tots plegats aquí. Vinga! M'he criat entre pagesos i carrinclons, homes que s'aferren a les seves tradicions, gent de terra, gent de foc. En una frontera on la mentida no hi té lloc, on es creuen els camins dels odis i els rencors i els destins de les nacions. Soc de l'oest de Catalunya, la terra on es pon el sol, més enllà de les muntanyes, entre les valls i els aiguamolls.